ens trobem en un edifici fantàstic en el que el seu primer origen probablement sigui un molí de paper lligat a la séquia Monar, que ve de Bescanó, de Montfullà exactament, i que travessa tot el pla del Mercadal i que arriba fins a l'Unyà. Durant l'edat mitjana estava plena de molins, molins paperers, molins drapers, molins de gra, i probablement aquí, des de l'edat mitjana, hi hagués un molí de paper. Això explicaria que el 1843 hi havia una indústria paperera, la Gerundense, que era la fàbrica de paper continu més important de Catalunya i la segona d'Espanya. En el registre de la propietat de Girona figura que la data d'inscripció d'aquest edifici on estem és del 1869. És l'any que s'inaugura o es posa en servei el servei d'aigües a la ciutat de Girona a través d'unes mines d'aigua que hi havia aigua viva i que feien arribar l'aigua fins aquí i després fins al dipòsit de la catedral de la plaça Lledoners. I després hi ha una segona inscripció del 1899, que és quan es comença a construir la Torre de les Aigües, que està enganxada a l'edifici i per sobre l'edifici. Justament em sembla molt interessant aquest edifici perquè aquest, avui Museu del Cinema, abans Casa de les Aigües, juntament amb la central del Molí, que hi ha 50 metres d'aquí, són els dos únics edificis que resten de tot el polígon industrial, entre cometes, de la Girona del 19. Un polígon industrial que el determinava el carrer Nou, el carrer Grover i el carrer de la Séquia. L'interès és lligat a aquest record d'una Girona industrial lligada a la fabricació de paper, lligada a la indústria i, sobretot, que des del 1899 això és el servei d'aigües de la ciutat de Girona, el servei d'aigües potable, que en aquell moment era una societat privada i que ho va ser-ho fins que es va municipalitzar a l'any 1950. La part més emblemàtica de l'edifici probablement sigui la Torre de les Aigües. La seva funcionalitat està una mica en entredit perquè probablement no va servir mai de res. Es va construir en el moment en què es fan uns pous per agafar aigua del Supalvi d'aquí mateix amb la idea d'incorporar aquesta aigua a la xarxa d'aigua potable. Molta gent de Girona d'una certa edat pensa que a dalt de tot hi havia un dipòsit i el dipòsit sabeu que no hi és a dalt de tot, però forma part de la skyline de la ciutat de Girona, sobretot del barri del Mercadal. En fotos antigues velles es veuen les torres de la Grover, el campanar del Mercadal, no l'actual, sinó el que hi havia a començaments del segle XX, i la Torre de les Aigües. Com a anècdota, jo destacaria que el 1985 hi va haver-hi un primer informe que, com que estava en ruïna la torre i no tenia cap funcionalitat tècnica, es va pensar en tirar-la a terra. Immediatament hi va haver-hi Serra Bombori, en el sentit de dir, home, això forma part de la imatge que tots tenim del Mercadal. I com a conseqüència d'aquesta campanya, per dir-ho així, ciutadana, 3 mesos més tard, l'Ajuntament pren el compromís de rehabilitar-la i mantenir-la. Anècdota lligada a la de la torre, que és del 1899, és que quan es construeix el campanar del Mercadal, no el d'ara, que és molt modern, sinó el que va ser derruït el 1936, els rectors del Mercadal van voler que el campanar del Mercadal fos 5 o 10 metres més alt que la Torre de les Aigües, que era el punt més alt de Girona en aquesta zona. Justament, i a més està escrit, per fer veure que el més important i el que s'aixecava més cap al cel i que estava més a prop del cel era el campanar, era l'església, que no pas un edifici industrial que, bueno, des del punt de vista espiritual, tenia poc interès. I aquest campanar, que va existir fins al 36, era, no sé si 5 o 10 metres més alt que la Torre de les Aigües que avui coneixem.
que estàs treballant, fes que estàs treballant. Exacte, exacte. Toca, toca, Gemma, toca. Te poses nerviós que tinguin la càmera aquí? No, no, no molt. No? Bueno, una mica així. Hòstia, vale, vale, vale. Vamos andando con pistolas, pero tú a mí no me molas. Yo te reviento con una Kalashnikov. Tú no te llamas Nico, pero yo sí llamo una Kokrov. Yo disparo, disparo, mi mando palo. Y tengo balas, eres un hermano. Yo, mi pana, mi hermano.